Aeteria, de François Bachelard, Amarda, Lucie Mercier i Emma Rakotomalada. De 1 a 4 persones amb una duració de 20 minuts, a partir de 10 anys, de l'editorial Brain Picnic. A Eteria t'esperen un desert inexplorat i un regne en constant canvi. Aquí hi viuen humans, elfs, nans, follets i dracs, però no sempre es porten bé. Fareu història o el vostre regne caurà en conflicte? Comencem amb l'explicació d'aquest Eteria, aquest joc de Brain Picnic, que bàsicament és una espècie d'esquijo, ¿vale? Primer començarem amb la preparació. Si som 1 o 2 persones agafarem aquesta pila amb aquest drac. Si som 3 afegirem aquesta d'aquí que té 3 flors aquí, i si som 4 aquestes d'aquí, i en aquest cas ho deixaré separat, són les cartes de 3 i de 4, i només faré un exemple a 2. Agafem totes les cartes aquestes d'aquí i fem una graella de 4x4. Vale, ja tindríem aquestes graelles de 4x4 i girarem les 4 cartes centrals. És a dir, que us quedaran 12 cartes cap per baix a la pila de fora. Això per cada persona. I el que farem és agafar una carta d'aquestes d'aquí i ficar-la com a descart. Vale? Després, el que farem és, d'aquestes cartes d'aquí, obrirem 8 cartes. Són les cartes de llegenda, que són les que us donaran punts si les aneu complint, a mesura que les aneu complint, vale? Llavors, tenim les cartes de llegenda, tenim les cartes amb la pila aquí, la pila de descart i les cartes per agafar de la pila de robatori, i ja tenim les piles preparades. Procedim al joc. Com es juga? Doncs és similar a l'esquijo o al dioses, vale? El dioses del Damkalo. Simplement o agafarem la carta superior de la pila o la carta superior de la pila de descarts, vale? I jo què faig amb aquesta carta? Me la miro i decideixo si me la quedo o no. Si no la vull, la retorno. I al retornar-la, el que puc fer és girar una de les meves cartes que tinc boca baix. Si me la quedo, el que faig és substituir-la per una carta que ja tinc. Pot ser una de les que tinc destapades o pot ser una de les que tinc boca baix. Per exemple, la ficaria aquí i això va descartada, simplement. Si decideixo que no la vull, doncs faria el contrari, descartaria aquesta carta i revelaria una de les que tinc boca baix obligatòriament. D'acord? La següent persona pot decidir si agafa aquesta o aquesta. Vale? La mecànica molt simple. I es va jugant fins que algú tingui totes les cartes destapades. En aquell moment tothom destapa totes les cartes que tingui tapades i procedim a la puntuació final. Simplement, no té més. Ara on està la gràcia? Doncs en les diferents interaccions que tenen les diferents cartes. Vale? Quines cartes podem trobar? Les destapo i així les veiem totes més aviat juntes. Vale? La gràcia està en que les cartes interactuen en les que tenen als costats. Vale? Cada carta tindrà interacció amb les que tingui adjacents ortogonalment. I a partir d'aquí anirem fent joc. Vale? Què tenim? Doncs tenim 4 tribus, que són humans, són elfos, són nans i són goblins. I també tenim paisatges, tenim dracs i tenim el que serien els portals. On està la gràcia? Per exemple, els nans, o sigui, els goblins en aquest cas, cada carta mireu quina puntuació tenen, però els goblins, per exemple, puntuen si estan a prop d'un pantà. Doncs, si acabem la partida així, aquest goblin em puntuaria 3 punts. Correcte. Si acabem la partida així, aquests nans em puntuen 2 punts perquè estan adjacents a una muntanya. Just aquest nan. Aquests d'aquí no puntuen. Aquest d'aquí, per exemple, em puntuaria si estigués adjacent tant a camps, com a muntanyes, com a boscos. Però em restaria un si està adjacent a uns pantans. Vale? O sigui, heu de mirar de col·locar els personatges a on toca. Què passa? Que la gràcia està en que anirem agafant aquest tipus de cartes a mesura que anem jugant. Vale? O sigui, jo ara, arriba un punt de la partida que tinc aquestes 2 cartes juntes, em podria agafar una carta d'aliança entre humanos i elfos. Vale? I això em donaria 2 punts al final de la partida. I aquí s'ompliria un altre d'aquí. Què passa també? Que hi ha conflictes entre races. Vale? I què passa? Si aquí tenim un goblin, aquest està en conflicte amb un humà. Veieu aquí que tenim... O sigui, bàsicament els goblins tenen conflicte amb totes les races. Elfos i nans no es traguen entre ells
humans no traguen els goblins, o sigui, els humans amb els elfos i amb els nans els poden portar, però ningú suporta els goblins. Vale? Aquí està la gràcia del joc. Si acaba la partida i tenim conflictes, això ens restarà punts. Però ens pot interessar crear un conflicte momentani per després eliminar-lo i endur-nos cartes d'aquestes. Per exemple, aquí, si en algun moment de la partida tinguéssim 2 nans rodejant a un goblin, vale? Nosaltres podríem robar aquesta carta. El mateix, 2 nans o 2 elfos rodejant a un nan o 2 nans rodejant a un elfo ens donaria 3 puntacos d'això. Vale? Aquí és la gràcia del joc, és jugar... O sigui, són normes molt simples i molt clares, però que tenen la seva profunditat. Per exemple, per agafar aquestes cartes d'aquí, el que heu de tenir és aconseguir juntar 3 paisatges del mateix tipus i aconseguir-los tenir-los adjacents. No és gens fàcil, No he dit que sigui fàcil en cap moment. Sí que és simple d'entendre les interaccions entre cartes, però el puzzle té la seva complicació. Què més tenim? Més cosetes que us puc explicar. El tema dels dracs. Un drac es considera que heu de domesticar aquest drac, vale? Per exemple, aquí tenim un drac, veieu? Aquest drac estaria domesticat perquè té 2 nans envoltant-lo. Ha de tenir 2 cartes del mateix tipus, o sigui, 2 cartes del mateix tipus de raça envoltant-lo. Doncs aquests 2 nans estarien domesticant un drac. Aquest drac no estaria domesticat, vale? Però si tinguéssim això així, estarien domesticant aquests 2 humans, aquest drac. Això sí, els goblins no poden domesticar dracs. Els dracs només els pot domesticar humans, elfos i nans, vale? I on està la gràcia dels dracs? Que si tinc un drac domesticat, són 3 punts. Si tinc 2, són 5 punts. I si tinc a la meva graella 3 dracs domesticats, són 6. Però qualsevol drac que tingui a la graella i no estigui domesticat, em restarà, em donarà punts negatius, vale? Què més? Cosetes. També tenim els portals, vale? Els portals, si tenim 2 portals que estan actius en aquell moment, es considera que les cartes que tinguin adjacents, o sigui, que tinguin tocant el portal, són adjacents. Per exemple, aquestes 2 cartes es considerarien que són adjacents. Efectes de puntuació. El mateix amb aquesta i aquesta es considerarien cartes adjacents a efectes de puntuació. Vale? Han de ser, si la carta està adjacent a un portal, es consideren adjacents a efectes de puntuació un cop finalitzi la partida. Vale? És com si estiguessin tocant-se. I res, l'ho dit, això. Agafaríem, acabaria la partida, miraríem qui té més punts, amb totes aquestes condicions, amb totes les cartes de l'agenda, i la persona que sumi més punts guanyaria les partides. I ja, per últim, em quedaria explicar el tema d'aquestes llosetes, que serien les llosetes d'un mode avançat. Si podríeu jugar només amb això, ja perfectament, però podeu afegir-hi les llosetes. Cada jugador té el seu joc inicial de llosetes d'aquestes d'aquí. I com es prepararia? Doncs a la preparació inicial, que només estan aquestes 4 i la resta cap per baix, es ficaria una lloseta d'aquestes a sobre de cada carta tapada. Vale? El que faríem és que quan destapéssim la carta, o sigui, quan anéssim a girar aquesta carta, a més hauries d'agafar la lloseta i hauries de mirar la lloseta, decidir si te la quedes o si la retornes. La lloseta te la ficaries aquí a la teva zona i l'activaries quan la volguessis jugar. Vale? Teniu diferents efectes que estan explicats al manual. Us donaran pues, això, que us permetran robar llosetes dels altres, intercanviar-vos llosetes amb els vostres rivals, fer descartar llosetes a segons qui. Hi ha cartes que si les col·loques d'una determinada manera es considera que aquelles cartes... O sigui, per exemple, em sembla una d'elles que si la fiques aquí entre aquestes 2 cartes, perdó, t'eliminaria el que seria el conflicte, vale? Llavors et resta penalitzacions. O aquestes cartes de gemma el que fan és donar-te punts, però només els punts del segon dígit. M'explico una mica, això és potser més complicat d'entendre. És a dir, no esteu obligats a agafar les gemmes, ni les cartes ni res, vosaltres podeu agafar i decidir descartar-les. Si us fixeu, les vostres gemmes, si les guardeu totes, us sumen 10, no? 2 i 3, 5, 1 i 4, 10 en total.
però només us puntuarà el segon dígit, és a dir, us puntuarien 0 punts si guardeu 10. Si aconseguiu més gemmes, passeu 11, 12, 13, us sumaria el segon dígit. Si us quedeu amb un sol dígit, imagineu que us quedeu amb això, doncs tindríeu 9 puntacos, ¿vale? Per això potser és interessant eliminar la groga, però potser els altres jugadors us eliminen cartes, us roben gemes, passen cosetes. I res, això seria Eteria. Un joc bastant simple, ja us dic, les interaccions s'entenen molt ràpid, però el puzzle és prou interessant com per que us divertiu. Deixeu-nos a la caixa de comentaris si us ha cridat l'atenció, doneu-li al polze, subscriu-vos al canal si voleu més tutorials de jocs de taula en català, i no res, ens veiem en propers vídeos. Fins la propera, adeu!